Una caixa plena de sorpreses. Bon dia a tothom, bon dia a tots. Com esteu? Esteu bé? Estem molt bé. Una caixa plena de sorpreses és una activitat que ens proposa l'ELO. Preparats? Què necessitaràs per fer aquesta activitat? Una caixa gran, un mocador per tapar-nos els ulls i varis objectes de diferents formes i textures. Avui he trobat a casa meva una caixa amb moltes coses i he pensat que em taparia els ulls així i a veure si entre tots podem ir descobrint poc a poc què trobem en aquesta caixa de sorpreses. Què és això? Què pot ser? Un trencaclosques, un cotxe, un estoig de colors, un osset de peluix, un conte, una taronja, un barret o un avió? Una bossa. Oh, fa soroll. Què n'hi ha aquí? Oh, colors! N'hi ha colors de molts colors. Molts colors. Uau! Un barret també. A veure aquell barret. Molt bé. A veure què trobem. Oh! Un conte. Un conte també. Què ha trobat dins de la caixa l'ELO? Un estoig, un barret i un conte. Què és això? Que ja sabeu què és? És una taronja. Oh, i això? Fa soroll. Per què serveix això? Per fer música. Oh, i això? Què és això? Sembla un avió. Us agraden els avions? I això? Sembla un cotxe. Ara et toca a tu, a fer la teva caixa plena de sorpreses.